L'obertura de les barreres d'autopistes perquè els conductors assaltessin el peatge no és l'única acció en el punt de mira de la Fiscalia contra els organitzadors dels comitès de defensa de la República. En aquest informe policial s'explica al jutge Llarena del Suprem de quina manera s'organitzen, una informació que la unitat tecnològica de la Guàrdia Civil extreu de notícies de premsa publicades a internet i piulades fetes pels comptes oficials dels CDRs sobre accions fetes entre octubre i novembre de l'any passat. En aquest volum, al qual ha tingut accés TV3, la Guàrdia Civil conclou que l'estratègia que han fet els CDRs s'ha basat en la desobediència civil i la resistència, tant activa com passiva. A l'informe no es parla d'actes de violència. Després acaba amb la identificació, amb noms i cognoms, de persones organitzadores de tallers de resistència passiva de l'entitat en peu de pau, entre els que hi ha un diputat d'Esquerra, periodistes, activistes i el vicepresident d'Òmnium Cultural. També s'identifica persones que han fet de portaveus dels CDRs i promotors de les seves accions que han sortit als mitjans de comunicació. Últimament estem veient que s'estan focalitzant molt les mirades en nosaltres i llavors ens hem de protegir. Vull dir, no és que tinguem por de l'acció que fem. Si tinguéssim un govern i un estat que fos demòcrata, doncs no passa res en visualitzar-nos i en explicar. Però sí que és veritat que ara estan dient que ens encausaran, no? Que ens investigaran i que, a més, te culpabilitzin de coses que li donen la volta, ho posen de tal manera que sembla que sigui una batalla campal. La vaga del 8 de novembre són altres accions en què es fixa la Guàrdia Civil, unes mobilitzacions que, mentre per la Fiscalia hi ha una voluntat de subvertir l'ordre constitucional, per alguns juristes, en canvi, és una acció de protesta per cridar l'atenció, unes discrepàncies jurídiques que arriben a nivell polític, mentre l'alcaldessa de Barcelona no considera que hi hagi violència, sinó algun incident aïllat, des del govern espanyol ho veuen així. Todos estamos preocupados, esto no se refiere a los Mossos, por la actividad violencia, violenta e intimidatoria de estos grupos. Els CDRs, que reivindiquen com a moviment no violent, han anunciat que seguiran al carrer, malgrat les amenaces de querella per rebel·lió.